què tal estan? Benvinguts a aquest nou programa que estrena Grupo Radio Gandia, Radio Gandia Seri Telesafor, Ser Empresari o Empresària, que també serà el cas que es visitaran per ací moltes empresàries. Un programa on volem conèixer els empresaris de la nostra comarca, però no en la part més dels negocis, la part més econòmica. Volem saber aquesta part més humana que desconeguem de molts empresaris, perquè volem que tots vostès sàpien qui està darrere de les grans empreses de la Safor. Avui comencem aquesta nova etapa en un empresari referent no només de la nostra comarca, sinó de l'àmbit nacional i internacional. No podia ser altre que Rafa Juan, CEO de Vicky Foods. Benvingut. Hola, Rocío. Un plaer participar en el programa i bueno, saludar a tots els oients. Per a mi, per a Vicky Foods, pues és tot un honor encetar esta edició. Moltes gràcies per venir, Rafa. Dia jo, Rafa Juan, CEO de Vicky Foods. CEO és l'equivalent al director executiu. CEO és una paraula de moda. Antes sempre diem que uno era el amo de la empresa, el gerent. Ara pareix que està més de moda aquesta paraula. Bueno, CEO és Chief Executive Officer, que és pues, el director general o conseller delegat. És el màxim responsable executiu de... d'una empresa. Òbviament és un terme anglosaxó i en castellà o en valencià pues, quedaria possiblement millor, en el meu cas, conseller delegat. En aquest cas de Xina. Parle de... Però conseller delegat és quan el responsable és membre també del Consell d'Administració, com és el meu cas, que som, a més, accionista de l'empresa. En el cas de que la persona no estiga representada en el Consell d'Administració, pues seria un director general. N'hi ha termes que n'hi ha que anar sí. Distingint que el món empresarial és molt ample. Però bueno, jo crec que la terminologia de CEO és àmpliament utilitzada per tots i jo crec que sobradament es reconeix pues, que és el màxim responsable d'una organització empresarial. Vaig a parlar de... És CEO de Vicky Foods, però és autor del llibre d'Una dulce història. Quina és la seva dolça història? Bueno, en realitat, Una dulce història fa referència més a la quantitat de dolços que hem elaborat que en si a la història dels meus pares. És una història molt bonica, però més de disgustos que de dolçor. Per què? Pues perquè bueno, els inicis de Vicky Foods en els anys 50 van ser uns inicis pues, complicats. Primer pues, perquè mon pare va començar una panificadora en Villalonga, en altres dos socis, en un moment, en la postguerra, en què hi havia un monopoli en el mercat del pa. Entonces, bueno, va ser una idea d'emprendedorisme en un moment en què mon pare tampoc tenia massa recursos financers. Va hipotecar a la família i bueno, tots els béns que tenia per començar aquest projecte que malauradament pues, no va anar molt bé perquè quan va acabar el monopoli van començar a tindre competència i bueno, va ser ma mare qui realment va alçar aquell negoci gràcies als dolços. Per això pues, el títol d'Una dulce història, però que bueno, més bé pues, va tindre moltes complicacions, sobretot en els seus inicis dels meus pares, que van tindre que treballar molt per a que aquell negoci familiar eixira endavant després en els anys 60, 70 ja en les glòries pues, va ser quan ma mare va inventar la Magdalena Quadrada quan realment l'empresa pues, es comença a anar bé. Ese llibre recull la història familiar d'Antonio Juan, de Victoria Fernández. Després, fa uns anys, en el 2019, si no recorde mal, tant vostè com els seus germans, Juan Joico i Mariola, van decidir que l'empresa portar aquest nom de Vicky Foods. Quan avui en dia algú parla encara de Dulce Sol, encara que Dulce Sol és una línia i és una marca que està dins de Vicky Foods, es rectifica o ja no els agrada tant? Vol que porte el Vicky Foods? No, jo crec que nosaltres estem molt orgullosos de Dulce Sol. Dulce Sol és una marca que reconeix tots els productes de pastisseria, bolleria o de pa, que són realment pues, pràcticament més del 90% de la producció que fem en Vicky Foods. Per tant, pues, estem molt orgullosos i sobretot de l'origen, perquè Dulce Sol va ser una marca que quan vam començar a fer productes de pastisseria, pues, a mon pare li se va ocorrir la idea de que Dulce Sol podia ser una marca molt, molt bona per a aquells productes. Sí, estava registrada, la va comprar a un comerciant de taronges en els anys 60, en el qual pues, mon pare va ser un visionari en aquest
aquest aspecte, no? I bueno, avui la marca no sols continua vigent, sinó que continuem també expandint-la internacionalment. Per exemple, pues, en Argèlia, la marca Dulce Sol és una marca de referència. Estem en el top 10 de les empreses d'alimentació i és una marca molt reconeguda, i en altres països també, en Marroc, en Portugal, en França, en fi, és una marca de la qual ens sentim molt orgullosos. Ara, Vicky Foods, pues, la veritat és que ho portem en l'ànima. En realitat, va ser el meu fill major i el departament de màrqueting és que decidiren que per ampliar el portafoli de productes i no només pensar en productes de panaderia o de pastisseria, pues calia tindre una marca paraigües molt més ampla, i ahir va néixer Vicky Foods, i sobretot pues, com a una homenatge a la cofundadora, en este cas a ma mare, que fins a aquest moment era Victòria per a tot el món, només els meus fills li diuen Vicky, i bueno, pues Vicky avui és la empresa, per això som Vicky Foods. Sí. Parlava vostè de que son pare ha sigut un visionari, però també hem de destacar la figura de sa mare, perquè ara es parla molt d'aixes dones pioneres, emprenedores, empresàries del sostre de cristal, però sa mare, han d'estar orgullosos, no? Perquè ja en eixa època sa mare ja va ser una dona de les de que ara parlen, de ser pionera. Bueno, ma mare no tenia problemes, ella tenia un caràcter i, bueno, i el feia valdre, i sobretot les seues armes de dona les utilitzava molt des de menuda, hasta que, bueno, pues, ens va deixar fa 2 anys. Sempre ha tingut un caràcter, molta empatia en les persones, i jo crec que això, pues, ha fet que ella, pues, pràcticament quasi que aconseguirà sempre el que volia, no? I sobretot, pues, en els inicis de l'empresa, aquest caràcter d'ella va ser el que va fer que l'empresa eixira endavant, perquè mon pare, pues, no és que hauria tirat la toalla, però pràcticament ja els esdeveniments que li passaven ja estaven, es començaven a superar-lo, i sobretot els problemes econòmics derivats, pues, d'una inversió en la qual, pues, no havia pogut fer front, no? Realment ma mare, pues, la seva energia i en aquestes armes de dona, pues, va ser la que realment va alçar la empresa, però és un caràcter, pues, que, bueno, ella no tenia... El ser empresària, pues, va ser accidental. El que ella volia, pues, era tindre una estabilitat en la família i que l'empresa, pues, funcionara sense massa ambició. El que passa és que amb el seu caràcter de ser cada dia un poc millor, pues, feia que l'empresa continuara creixent. Continuara. Va ser accidental. Vostè també quasi va ser accidental perquè volia dedicar-se a altra cosa. Bueno, efectivament, bueno, jo vaig viure de jove i d'adolescent els problemes que tenien els meus pares, i la veritat és que en casa les discussions eren constants, perquè, bueno, pues, mon pare era una persona molt llançada, que volia, pues, que l'empresa continuara ampliant els seus horitzons, i ma mare era del contrari. Ella volia, pues, estabilitat, que l'empresa no tinguera problemes, que tinguera el tamany just per a poder funcionar, però tampoc tenia una gran ambició, no? I clar, teníem molts problemes derivats, pues, moltes vegades d'aquesta ambició de mon pare. I, bueno, ahir, clar, quan veus els problemes i constantment, perquè nosaltres teníem, a més, la vivienda dalt de la fàbrica, de manera que quan s'aparava alguna màquina, quasi el soroll es sentia en seguida, i ma mare baixava corregent a veure què passava, no? Entonces, clar, era una constant en l'empresa, la família, era quasi tot un, no? I entonces, bueno, a mi m'agradaven altres coses, m'agradava molt estudiar, m'agradava... quan vaig estar en la universitat, pues, la veritat és que em sentia molt còmode, i aquesta era la meva il·lusió, no? Haver seguit en la universitat. El que passa és que, bueno, ma mare tenia altres plans, i, com ja he dit, pues, ella aconseguia sempre o quasi sempre el que volia, pues, bueno, va convèncer, entonces era la meva nòvia, Àngeles, avui és la meva dona, no? Des de entonces,
i la va convèncer per a que treballara en l'empresa, que vas començar pues, un any i mig o dos anys abans que jo, i ja clar, quan jo vaig acabar la carrera, acabava de faltar mon pare, la meva nòvia i anàvem a casar-nos, estava treballant en l'empresa, ma mare tenia un munt de problemes i bueno, vaig començar a treballar i la veritat és que he de reconèixer que en poc de temps aquell projecte em vaig començar a il·lusionar també, a eixa la sang que fluïa en les venes familiars, pues, em va, la veritat és que em va enamorar el projecte i bueno, em va... I bueno, hem estat pues, també la meva dona i jo pues, tots aquests anys també lluitant per l'empresa, clar. Sí, i el que queda perquè ve la pròxima generació que ja està dins de l'empresa des de fa molts anys. Arriben millor preparats les noves generacions? Bueno, jo crec que sí. Crec que avui les noves generacions són digitals. Nosaltres pues, no teníem, jo quan era menú, no teníem ni televisió en casa, per tant, pues, jo crec que les noves generacions pues, tenen un avantatge molt gran, no? I després, avui en dia, també la tecnologia pràcticament ha inundat tot el... ja no queda, jo crec, que ningú aspecte de les empreses que no hagi sigut invadit per la tecnologia i, per tant, pues, tindre la digitalització com algo innato, pues, realment els ha donat un avantatge gran. I, bueno, ahir l'únic que pues, també estic orgullós avui de que els meus fills treballen en l'empresa, tot i que jo no volia que treballaren en ella, perquè, bueno, jo al llarg dels anys també, ma mare, no he tingut tantes discussions com tenia ella amb mon pare, però la veritat és que hem tingut algunes, no? I jo pensava pues, que ells obriren altres horitzons i que si més avant volien incorporar-se a l'empresa ho feren, però, bueno, ahir també he de reconèixer que va ser ma mare la que s'empenyà en que treballar en l'empresa i també ho va aconseguir. I, bueno, la veritat és que avui estic molt orgullós dels meus fills, de que estiguen en l'empresa i de que estiguen plantejant-se ja pues, a replegar el testic, no? Jo també ahir sí que ma mare pues, no va convèncer-me i jo crec que els meus dies com a CEO de Vicky Foods pues, estan contats i pense pues, que és un pas natural, no? Donar el testic a la següent generació i fer-lo pues, en les millors condicions, no? Això jo crec que avui és el major repte que tenim en Vicky Foods. Que arreplegui la generació perquè sa mare convencia a tots els que feia falta. Ella convencia, sí, convencia a tots, no tenia cap problema. Ella, tot i que no parlava idiomes, per exemple, jo recordo que un dia estàvem en una fira en Alemanya, jo anava amb ma mare a les fires de maquinària en els anys 80 i bueno, jo m'encarregava d'organitzar el viatge i bueno, anàrem a una fira en la qual teníem un hotel reservat enfront de la fira en un barco en Düsseldorf. I quan arribem a l'hotel, pues resulta que n'hi havia overbooking i ens diuen ahir en recepció que tenien que anar-se a un altre hotel que estava com a 1 o 2 quilòmetres d'allí. I jo, pues clar, jo en resignava, però mira, pues si n'hi ha overbooking, li ho dic a ma mare, i ma mare, pues ni corta ni perezosa, allí hi havia una campana, perquè un barco es posa a tocar la campana i al final va aconseguir que ens donaren les habitacions. Ella no parlava ni paraula d'anglès ni per suport d'alemà, però realment pues, va aconseguir en seguida que ens donaren les habitacions. Jo ja dic que el seu caràcter ha marcat la història de Vicky Foods i bueno, jo crec que per a mi pues, és un orgull, no? Haver rebut el seu llegat de valors i de i bueno, i aquesta impronta que ens ha deixat en l'empresa. Victoria Fernández dia que ha marcat la història de Vicky Foods. Va marcar la història per aquestes magdalenes quadrades, les glòries, que no hi ha ningú que no conega aquestes magdalenes. Imagine, la recepta no me la donarà, però imagine que algú més la sabrà, no? Pel que puga passar. De moment hi haurà diverses persones que la sàpiguen. La recepta no és ningú secret. La recepta, de fet, ma mare no tenia ni idea de pastisseria. A més, ma mare era una persona tan humilde que no tenia problemes de reconèixer que n'hi havia altres persones que sabien més
busqué, i de fet quan ella vas començar pues, buscava receptes per allà on trobar alguna persona que tenia idea de pastisseria, i concretament en les Glòries ella tenia una amiga allà en Villalonga, que era Amparo, era la telefonista del poble en els anys 70, que feia unes magdalenes caseres que estaven molt, molt bones, i ma mare li va demanar la recepta, i tal qual li va donar la recepta a la seva amiga, pues, la va començar a elaborar les Glòries, i bueno, va ser un èxit enorme precisament per això, perquè era un producte de molta qualitat amb un preu competitiu, no? I bueno, no és una recepta òbviament pues, que siga ningú secret. Jo crec que el secret de les Glòries ha sigut més la impronta de ma mare, de tindre un producte pues, molt eficient, perquè el cel quadrà és en la logística, les feia molt més eficients, de tindre una idea de màrqueting també molt bona, no? I avui estem pues, també en un programa patrocinat per ESIC, no? Jo crec que ma mare, sense tindre estudis de màrqueting, va tindre una idea molt bona, que va ser denominar el producte d'una manera diferent per a distinguir-lo de les altres magdalenes que n'hi havia en el mercat, en la forma quadrada, i a més en una distribució que era molt eficaç. Ella va calcular quantes caixes de Glòries que havien en una furgoneta, va dividir el cost de transportar la furgoneta fins al punt de venda, i aquest és el marge que va aplicar en la distribució. Per tant, pues, arribava en un preu molt competitiu al punt de venda, i això va fer pues, que aquell producte ens situara en els anys 70 en el top 10 de les empreses de pastisseria en Espanya. Pràcticament es començava pues, des de zero, com dia abans. Dia del top 10 en Espanya, també m'ha comentat abans que en Argelia també està la marca Dulce Sol, Vicky Foods, que ha crescut molt en el top 10. Com es fa per a controlar una empresa que està en Argelia, que és molt potent, que en breu creixerà cap a França, que ja han iniciat una nova fàbrica? Com es fa per a controlar-ho? Perquè hi ha que estar ahí, com diem en casa, al pie del cañón. Bueno, jo crec que més que controlar, el que n'hi ha que fer és delegar. Jo, si d'algo estem orgullosos, pues és de l'equip que tenim en Vicky Food. Avui som al voltant de 2.800 persones, i realment pues és per a nosaltres el major actiu que té Vicky Food, el seu equip, i que gràcies a ell pues, hem abordat projectes molt ambiciosos com el d'Argelia, on allí tenim avui al voltant de 300 empleats, no només en la fàbrica, sinó també en diferents distribucions per tot el país. I, bueno, i ma mare jo crec que va ser també la seva impronta, no? La seva empatia, com dia abans, la que era capaç de reconèixer els millors i de fer que es comprometeren en el projecte. Jo crec que aquest és un dels majors logros que ha tingut ma mare i que hem heretat en el seu legat, no? De tindre un equip compromès i sobretot una cultura que jo crec que està avui no sols en els valors, sinó impregna pues, tot el que és l'empresa. I bueno, pues, ens sentim, com dia, molt orgullosos d'aquest equip, i el que ens anima, ens motiva a seguir ampliant els horitzons, i ara pues, en el projecte de França, que és també un projecte, pues, al igual que el d'Argelia, molt, molt ambiciós. Un empresari com vostè, que té pues, lo que estem comentant, aquest àmbit internacional de l'empresa, desconnecta en algun moment del dia? Sé que li agrada molt la bici, sé que li agrada molt esquiar, però no sé si arriba a tindre aquest moment de desconnexió. Bueno, jo crec que avui les noves tecnologies ens fan que estem connectats en tots moments en l'empresa. Jo, de fet, quan vaig en bicicleta, que m'agrada molt, no? Jo crec que vivim en un paraís, i recomano pues, a totes aquelles persones que no coneixen les muntanyes que ens envolten, pues, els anime a que les coneguen, o bé caminant, o correguent, o en bicicleta. Pues, crec que vivim, com dic, en un paraís. I, bueno, normalment, quan vaig en bicicleta, inclús porto un Garmin que en té també connectat, on hi ha cobertura, i si m'entra alguna cridada o algun missatge, inclús fins i tot en la bicicleta, pues, ens arriba. Per tant, avui pues, jo crec que lo de la desconnexió és un mito, no? I jo crec que més que un mito, el que n'hi ha que posar en la seva mida i en el moment en què uno pues, està fent una activitat esportiva, pues, aquesta desconnexió li ve ja del fet d'estar en l'activitat, no? No cal desconnectar-se del tot, sinó que el que n'hi ha que fer és posar en la justa medida
tots els avatars o les notícies que ens venen de l'empresa i sobretot, pues, com dia abans, jo crec que tenim la sort de tindre un equip meravellós en el qual pues, podem delegar i ens permet pues, tindre també el nostre temps lliure per a disfrutar de la muntanya o de, així de la muntanya o de l'esquí, de la neu en, quan és la temporada. Però això ho diuen moltes vegades. No és que pot permetir-se fer tot això i sí, quan el veiem en xarxes socials per allí, per les muntanyes, diuen, és que l'empresa va soles. Funciona també que va soles. Això no és cert que va soles. Bueno, jo crec que l'empresa no va, ni molt menys, no va soles. Tenim molts problemes tots els dies. Si algú vol problemes, pues, jo li puc transmetre uns quants, perquè tots els dies, pues, quan tenim una organització que té un tamany, pues, òbviament tots els dies n'hi ha algo que no funciona bé, no? El que hi ha, bueno, pues, precisament l'equip és el que fa que minimitza aquests problemes, que es resol amb molta eficàcia i que ens dona aquesta tranquil·litat de poder dormir tranquils, no? Però també, pues, la meva família està al front, no només estic jo, estan els meus germans, els meus fills, la meva dona, el meu cunyat, en fi, pràcticament està tota la família involucrada en l'empresa i jo crec que aquest sentiment també d'empresa familiar pues, ens ajuda a aconseguir tindre un equip compromès i que vela pues, per resoldre els problemes en la màxima eficàcia, perquè l'empresa no són 8 hores al dia, són 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Nosaltres pràcticament tots els dies de la setmana treballem de nit i de dia, i de fet, per exemple, en Argèlia, quan així és festa el diumenge, no? Els diumenges allà en Argèlia es treballa, és un dia laborable. Entonces, pues bueno, problemes en tenim a tota hora i el que n'hi ha que fer pues, és això, tindre un bon equip en el que ens permetre delegar, i jo crec que precisament la gestió d'aquest equip és el màxim repte que tenim, un dels màxims reptes que tenim en l'empresa, no? De generar talent col·lectiu, d'aprofitar al màxim les idees de tots, de que senquen per a sentir-se compromesos en l'empresa, doncs tenen que participar també en les decisions i tenen que ser capaços des de la direcció doncs donar-los un espai per a que puguin participar de les decisions de l'empresa, cada un, doncs, cadascú al seu nivell. Acaben una qüestió que és inevitable, és la oloreta que fa quan tu no arriba a Gandia o a Villalonga i fa l'oloreta que diem, fa l'oloreta Vicky Foods, però em queda una qüestió perquè fa uns dies se presentava Aroma Gandia, la nova essència de Gandia, que diuen que aglutina, va dir la perfumista quan va explicar que aglutina molts olors de Gandia, la taronja, el salitre, l'olor de muntanya, però va dir una cosa ben clara, diu, tenia que tenir olor a xocolata primer perquè en Gandia es recorda molt la fàbrica de Nogueroles, però també perquè tenia que estar Vicky Foods en aquesta essència. Això, com quan vostè escolten, Vicky Foods està en l'essència de Gandia. Bueno, per a nosaltres és un orgull estar en Gandia, estar en la Safor. Estem molt agraïts i molt reconeguts de les autoritats locals, de tots els municipis on tenim activitat i també d'aquells en els que no en tenim. De fet, ara, per exemple, pues, estem finalitzant la línia elèctrica per a donar llum a la fàbrica de Villalonga, i la veritat és que estem molt agraïts pues, de tots els ajuntaments que han col·laborat per a aquesta infraestructura pues, es puga acabar i ens doni servici i es permeta continuar ampliant les nostres instal·lacions en Villalonga. I com dic, pues, ens sentim orgullosos de ser saforencs, de viure en la comarca, i per tant pues, molt agraïts també de que aquest sentiment de que aquesta oloreta pues, també estiga dins de lo que és diguem l'ambient, no? Comarcal. Pues Rafa Juan, com sempre, CEO de Vicky Foods, un plaer escoltar-lo, gràcies per vindre a participar en este primer programa de Ser Empresari. Pues un plaer, Rocío, i molts èxits amb el programa i també amb la formació que ens adona SIC, que per a nosaltres pues, és un orgull tindre, jo crec que és l'escola que més formació ens ha donat als nostres directius, i per tant pues, també agraïm la seva presència en Gandia, i ens agradaria pues, que aquesta presència siga permanent i animar des d'ací pues, a tots els empresaris, empresàries que, bueno, pues, que animen els seus equips
a que es formen en ESI, que és una gran escola de negocis que tenim la sort de tindre presència en Gandia. Així és, pues seguirà aquesta presència, gràcies Rafa, seguirà aquesta presència de ESI Business and Marketing School en Gandia, en molta formació, qui és qui patrocina este programa, com no, sempre també la inestimable col·laboració de FAES. Gràcies a tots vostès per estar ahí, els esperen el pròxim programa.